Benvolguts targarins i targarines. Ahir l'Ajuntament va emetre un comunicat després de la reunió que vam tenir amb la Comissió de Seguiment de Salut, amb membres del Departament de Salut i d'Atenció Primària, en la qual se'ns va informar de la complexa situació que ara mateix vivim a la nostra ciutat, amb uns indicadors sanitaris disparats, de fet, els pitjors que hem tingut des de l'inici de la pandèmia. Se'ns va informar que actualment hi ha 8 brots, que hi ha una alta transmissibilitat i que s'ha passat a transmissió comunitària del virus, és a dir, que no hi ha control ara mateix del virus a la nostra ciutat. Se'ns va demanar que, per tant, calia prendre mesures restrictives per tallar aquestes cadenes de transmissió i tornar a controlar el virus. L'objectiu principal de tot plegat és baixar la interacció social per frenar aquesta transmissió. I com ho farem? Des de l'Ajuntament se'ns han demanat que tanquem els edificis municipals, que són el teatre, els pavellons esportius, els museus i la biblioteca, que només farà servei de préstec. D'altra banda, també s'han precintat els parcs infantils, la zona de barres esportives i els equipaments d'exercici per a la gent gran. I l'Escola de Música continuarà fent les classes de forma virtual, sense tornar a la presencialitat. D'altra banda, la policia local vetllarà per un compliment estricte de les mesures arreu de la ciutat, també quant als establiments i establiments comercials i l'àmbit de l'hostaleria i la restauració. Finalment, comptarem també amb la presència i amb l'ajuda de voluntaris de la Creu Roja, tant durant el cap de setmana com en el mercat del dilluns. Però no n'hi ha prou amb tot això. Cal la responsabilitat de tots vosaltres. Cal que cadascú de vosaltres aporteu el vostre gra de sorra, extremant les mesures, sent molt prudents i baixant aquest ritme d'interacció social per tal d'aconseguir que a la propera reunió que tenim divendres vinent aquests indicadors hagin millorat i se'ns permeti relaxar un altre cop aquestes mesures. Moltes gràcies a tots.